Ja estem en plena tardor i a Ceba ho saben. Aquest diumenge es fa la 22a edició de la Festa del Bolet i avui hem vingut fins a Ceba per parlar-ne amb l'alcaldessa, la Mariana Pineda, perquè ens expliqui què és aquesta festa i què trobarem en aquesta Festa del Bolet d'aquest diumenge. Mariana, gràcies per acollir-nos a Ceba. Per qui encara no ha vingut a la Festa del Bolet, expliquem què és aquesta festa. És una festa molt participativa, sobretot amb el comerç que hi ha al poble. Les parades, la intenció és que tothom del poble té parada amb tots els seus productes. Llavors, aquest any és la 22a edició, tenim 56 parades. D'aquestes 56 n'hi ha 3 o 4 amb bolets frescos. Llavors, com és tradició, és l'Ajuntament, en planes bones, fan el cuinat les típiques cassoletes de barreja de bolets, que oferim a l'Ajuntament. Llavors tenim 7 o 8 artesans, en torner, plata, bé, hi ha tot cistells de vímet. És una fira molt participativa, bàsicament gent d'aquí, però molta gent també que de fora. Hi pots trobar formatges, olis, de tot, vull dir... Per tant, no només és menjar, sinó que també, a part de menjar, hi haurà productes artesans fets com cistells que deies, sí. Però també hi haurà xerrades i altres tipus d'activitats, oi? Exacte, hi ha dues xerrades de micòlegs de Catalunya que venen a fer una a les 9 del matí, una sortida guiada i una a les 11:30. Llavors també els restaurants ofereixen menús amb bolets, va dels 15 euros als 30, depèn de... Això, llavors, què més tenim? Tenim el quart concurs de la recepta de la biosfera del Montseny, que són plats elaborats per persones que es presenten, no? amb ingredients de la reserva de la biosfera, plats tradicionals, i això ja serà el quart any. Tenim també espectacles xaranga pels carrers, tenim una carpa on es fan tallers i xerrades... No ho sé. També teniu, per exemple, vaig veure el concurs de pes de cistells. Sí. Què vol dir això? Això hi ha uns nois que van voltant pel d'això i et demanen doncs, què pesa, per exemple, aquest cistell de nous. Si ho encertes, doncs tens un premi. O tens a... I això pot ser nous, moniatos, o castanyes, o bolets, i has d'encertar el pes. És una mica divertit i agraeixo una mica la gent que passa per aquí. Situem una mica les parades, estaran totes per aquí al centre de Ceba? Sí, correcte. Aquí a la plaça de l'Església hi ha l'exposició de bolets, de tota classe de bolets, dolents, bons, i també hi ha premis de presentació de bolets, no? Tant perquè qui n'hagi collit més varietat o la millor presentació, hi ha diferents categories. I tot està exposat aquí a la plaça de l'Església. I llavors el que és el casc antic, el carrer de dalt, el carrer de baix, la Rocada... Hi ha totes les parades i el que és la plaça de la Creu, allà hi ha les del menjar. Està dividit per menjar i aquí a l'altre trobaries tot l'altre. Està repartit, sí, casc antic. Temes pràctics, per la gent que pugi amb cotxe, on es podrà aparcar? A l'entrada del poble ja està habilitat tota una sèrie de camps, que es pot aparcar sense cap problema. Aquí a Ceba no hi ha problema d'aparcament, vull dir que amb aquest d'això no hi ha problema, estarà indicat, vull dir que no hi ha problema. I una pregunta que no agrada a la gent, però en cas de pluja hi ha alguna alternativa o no? No n'hi ha, perquè 56 parades, com hi ha aquest any, a part de que hi ha també passejades amb poni i carruatges, llavors també hi ha la hípica Iriscar que ofereix també passejades amb ponis, no hi ha espai per posar-ho en un lloc tancat. Per tant, hi ha algun any que hi hem trobat, si plou molt sí que s'ha de suspendre, si no es pot anar aguantant. Esperem que faci bon temps. L'any passat, per exemple, va ser allò que ara plovia i ara no, i al final vau haver de tancar-la, no? Sí, perquè CECAT, la Generalitat, ens avisava de que hi havia perill de vent i perquè no volessin les carpes. I també m'agradaria dir, com a novetat aquest any, ja que estem tots posats i l'Ajuntament de Ceba està posat amb l'eficiència energètica i tot pel clima, doncs farem fins ara el que eren les bosses que donàvem amb la cassoleta i tot, seran de paper... que abans eren de plàstic, llavors els vasos seran reciclables, que es podran de retornar, llavors hi ha el que és el tovalló, la forquilla i tot el que donàvem, doncs també és tot orgànic i no, vull dir, intentarem doncs, que sigui el plàstic, no, és el que aquest any és com a novetat. I no ho sé, esteu tots convidats a venir diumenge, que crec que farà bon temps i... Podem gaudir-ho tot. Tema horaris de la fira, quan s'obre? S'obre a les 9 del matí i es tanca a les 7 de la tarda.
Eso. Sí, quedem tot el dia per poder venir a Ceba aquest diumenge. Exacte, exacte. Sí, sí. Doncs, Mariana, moltes gràcies. Convidem a tothom aquest diumenge a venir aquí a Ceba i ens veiem ja l'any que ve. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Doncs els convidem a venir aquest diumenge aquí a Ceba a la Festa del Bolet, aquesta 22a edició.